Bueno, estic en un projecte de fer una cosa que no ha fet mai ningú, que és fer els monòlegs del Capri. El Capri l'ha imitat tothom, a escena i fora d'escena, en el teu carrer, al teu pis, en el pis de dalt, a la teva família, hi ha algú que parla com el Capri. Segur, perquè era el gran mèrit del Capri, parlar com parlava la gent. Fins i tot en el nostre país hi ha hagut un president durant molts anys que parlava com el Capri. Escolteu, nois, escolteu, nois. Fer els monòlegs, agafar els seus monòlegs, que n'hi ha realment extraordinaris, i intentar interpretar-los. No et diré com ho feia el Capri, perquè aquest és el repte, no? Intentar interpretar-los, intentar creure'ls, que la gent els cregui, i seguir el mestratge del Joan Capri. Els monòlegs del Capri, si us hi fixeu bé, no hi ha un gag, no hi ha un acudit, no hi ha un xiste, no hi és. És la manera com ho diu, és la pausa que fa, és el... Escolteu, nois, és que això va així, eh? I aquesta manera de fer és el que feia riure. Veurem ara si la gent d'ara encara riu per una manera de dir, més perquè hi hagi un gag. I aquest és un repte. Jo he estat parlant amb la família, són una gent que sempre m'ha estimat molt, encara té una germana monja de 90 i escacs d'anys, que li vaig fer saber que ho feia. Oi, em fa molta il·lusió que ho facis tu, i tal i qual. Vull dir que hem tingut sempre una relació molt guapa i a més els hi fa molta gràcia. Em va quedar el referent del Capri. Jo, la meva vida sempre ha sigut fer-ho una mica com ell, les ensenyances d'ell, però sense ser com ell. No sé si el resultat serà extraordinari o no, però la feina ha sigut molt maca. I ha sigut una mica el retrobament amb ell, amb les seves maneres de fer, quan m'explicava les coses, amb la seva manera de dir. Però, per exemple, el gran problema que tinc jo amb això és que he d'entrar a l'escenari trist, malhumorat i emprenyat. I això, com els hi faig creure a la gent que està acostumada a veure'm somrient, alegre, que faig riure, com els hi faig creure jo que estic emprenyat, malhumorat i cabrejat. Això és molt difícil, nois.